I el Max. Vull veure el Max. Ara ho veuràs, li estan fent un examen mèdic a l'ambulància. Està bé, digue'm que està bé, sisplau. Està bé, està bé, no pateixis. Esteu tots fora de perill. El volia matar davant meu, Sergi. Si no arribeu a aparèixer, ho hauria fet. Ens hauries dit el que pretenia, esclar. El que has intentat ha estat una bogeria. Havia de salvar el meu fill. Ja ho sé, en Iago ens ho explica tot. Quan l'has deixat penjat, s'ha presentat a l'hospital i ens ha dit el que volies fer. Per sort, el telèfon del Max estava engegat i un mòbil connectat és molt fàcil de localitzar. Max! Para, Iago, em fas mal. És igual. Sí, el Max. Xxxt! Ara ja ha passat tot. Quina estampa més entranyable. Penses que això s'ha acabat? Estàs ben equivocada, Clara Bosch. He esperat 20 anys i em puc esperar 8 més. Calla. Et penses que canvia res, que em tornin a la presó? Ja he arribat a tu dos cops i ho tornaré a fer. Tant se val si em tanquen. Tard o d'hora en Max travessarà el carrer i un cotxe se l'emportarà per davant. Entrarà a casa seva i hi haurà una explosió de gas. M'és igual com sigui. El que és segur és que el teu fill morirà. Calla, prou, calla! Et juro que no penso descansar fins que sigui mort. I quan això passi sabràs que he estat jo i que tu seràs la següent.
mai.